Si t'agrada la bona cuina i tens bon paladar, si gaudeixes descobrint nous indrets, si saps el que és bo, no et perdis Trotamundos. Cuina, restaurants, gastronomia, els millors productes, les millors denominacions d'origen, vins i caves, rutes per descobrir, turisme. Trotamundos, el programa dels grans sibarites a Ràdio Estel. Més temes en aquesta edició de Trotamundos. Avui una edició, ja sabeu que en aquesta època intensifiquem la informació que fa referència en el sector turístic i, evidentment, hi ha moltes tipologies de turisme. Sabeu que el càmping és un dels elements que ens ocupa en moltes ocasions en aquest espai de ràdio, amb la nostra secció, en la que procurem, amb la mesura del possible, donar a conèixer els càmpings, resorts que tenim a Catalunya. El sector del càmping ha canviat molt, això està quedant demostrat absolutament amb les converses que es produeixen en aquest espai de ràdio. I avui, situats en una interessant zona, com és la localitat de Vilanova de Prades, al voltant de la qual hi ha moltíssimes coses per fer. Avui us volem recomanar les instal·lacions del càmping Resort Serra de Prades, precisament amb unes instal·lacions realment molt completes i que avui volem analitzar amb el seu director, és el Josep Ramon Guiu. Josep Ramon, com estàs? Molt bon dia. Bon dia. Benvingut i gràcies per atendre'ns. I per certificar aquesta realitat, no, Josep Ramon? El sector del càmping està canviant i de quina manera, no? Sí, els càmpings ja no són aquells terrenys rústics on se posava la tenda i hi havia poc confort, sinó que s'han canviat, com molt bé has dit, amb la paraula càmping resort. En aquest cas nostre, el Serra de Prades, ofereix tota una sèrie de serveis molt més complets que el que era inicialment un càmping, perquè des dels bungalows, que hi pot tothom allotjar-se, fins als serveis de piscines, restaurant, esplà i una sèrie de complements de massatges hípica que fan que es converteixi en un hotel a l'aire lliure, que és avui un càmping modern, que és la paraula resort, un conjunt d'activitats on entretenir-se i passar-s'ho bé en un temps d'oci de les famílies, fonamentalment. Ara mateix estem en una època en la que és molt agradable acostar-se a Tarragona, en definitiva, a la Costa Daurada, en aquesta localitat de Vilanova de Prades, al voltant de la qual jo deia hi ha moltíssimes coses a fer. Vosaltres, com a nucli turístic que sou, imagino que també als vostres clients els hi recomaneu visites al voltant del vostre càmping, no? Sí, jo t'agraeixo molt l'entrevista pel fet de que el Serra de Prades és una localitat, estem a la Conca de Barberà, sí, però moltes vegades desubicada, no? És un interior de Tarragona, amb unes muntanyes de prades precioses. Tenim per un costat el Parc Nacional de Poblet i el Parc Nacional del Montsant. Ens rodeja un paratge natural impressionant, molt a prop per comunicacions amb Barcelona, Tarragona i Lleida. Per Barcelona mitjançant l'autopista, que surt a la Montblanc, i en 20 minuts ets aquí dalt, a 1.000 metres d'alçada. Per tant, el principal recurs nostre és la natura, però després també ens apoyem molt amb la cultura, no? Estem a 10 minuts del monestir de Poblet, sí, com he dit, amb uns bons accessos per Vimbodí, on també podeu trobar el Museu del Vidre, una cosa única a veure, o el Museu de la Vida Rural, o tot el que són cultura que tenim a la zona des d'Escaladell, per un costat, a Siurana, amb un munt de muntanyes amb força cultura cistercenca. Per això estem dins de la ruta dels cisters. Això per no parlar de l'element enològic i gastronòmic. Allà on miris teniu Conca de Barberà per una banda, el Montsant per altra, dos denominacions d'origen molt interessants en quant a vins, i també, per exemple, si parlem d'olis, les Garrigues, Siurana, Borges Blanques, en fi, esteu al voltant d'un grandíssim rebost, quasi ho podríem dir així, no? Molt bé, molt ben dit. El que és en principi una desavantatge perquè estem enmig de 4 comarques, també ho aprofitem com una oportunitat.
estem al mateix punt del Serra de Prades, a Vilanova de Prades, toca el límit amb les Garrigues, la comarca de les Garrigues, amb uns excel·lents vins olis extres, el Priorat, a 5 quilòmetres, amb uns vins també excel·lents, la pròpia Conca Barberà, que també està executant uns vins fenomenals, i el Baix Camp, que seria la part de Prades, però que 4 comarques que unides fan que doni nom al restaurant que té dins el càmping nom propi, que es diu el restaurant Els Ceps. Exacte. El restaurant Els Ceps, si vols incidir una mica, i m'agrada que em facis aquesta pregunta, perquè fem uns menús especials, hi ha el menú diari, el menú de cap de setmana, però venim un menú de la tòfona. Amb la tòfona, que és un producte típic de Vilanova de Prades, fem amb tòfona blanca durant tot l'estiu una experiència turística única, que és sortir amb 2 gossos tofonaires a buscar els gossos, després anem a la vinya a provar el vi i finalment acabem menjant les tòfones que hem recollit durant el dia i el vi del celler al restaurant Els Ceps del Serra de Prades. Fantàstic, una diada espectacular, molt interessant, molt interessant. Ho podeu trobar tot a la web, perquè així l'entrevista és curta i la ràdio són minuts comptats, però a serradeprades.com o trucant al telèfon del Serra de Prades. Càmping, és el 977 86 90 50, repetim, 977 86 90 50 i aquesta plana web serradeprades.com. De seguida a veure si tenim temps d'incidir més en algun d'aquests plats, però molt interessant aquesta iniciativa d'aquesta tòfona blanca, de saborir aquests productes, en definitiva, d'aquesta cuina de la zona en aquest restaurant Els Ceps. Però abans, si et sembla, anem a donar també algunes dades sobre les característiques i les instal·lacions del vostre càmping, perquè també crec que és important, no?, en aquest àmbit familiar. El càmping és un element molt familiar, per tant, també és interessant saber amb què comptarem, no?, a les vostres instal·lacions. Tu diràs. Bé, nosaltres, com t'he dit, a part del càmping, que pot comprar-se a la botiga, per la publicitat del Decathlon, de 40 a 120 euros, amb tot tipus de capacitat, perquè avui això és un fàcil accés i poder venir amb un entorn privilegiat, també ve gent amb caravana i gent amb bungalow, no? Llavors és una diversitat de públic, la tenda pot ser més per gent jove, que ve a gaudir d'un sopar romàntic, tenim un spa, en el qual amb aquest spa és un spa privat per a 2 a 4 persones i es pot fer aquest sopar romàntic amb l'espa i esport, no? Després tenim la família, que normalment ve amb caravana, és un turisme familiar que la deixa un mes, 2 mesos i gaudeix de totes aquestes visites culturals, naturals i coneix la zona. I després també hi ha tot el públic més general nou que no té l'allotjament, però que mitjançant un bungalow i els diners que costa, que està tarifat dintre de la web, que està a serradeprades.com, pot veure, llogar dos nits, un cap de setmana o una setmana durant l'agost per passar les seves vacances amb tot un conjunt de serveis, que el que fem és que el càmping, a diferència d'un hotel, dona un conjunt de serveis on se poden gaudir comunament de tots els espectacles que fem tots els divendres, els dissabtes, entreteniment dels nens i una hípica, per exemple, que fem rutes a cavall, un conjunt de serveis que potser després l'hem de contratar individualment amb un altre allotjament i aquí es donen amb un paquet conjunt, amb un pla d'animació que podeu trobar a la web molt complet. Aquesta web, serradeprades.com, avui estem fent protagonista en aquest càmping resort Serra de Prades a Vilanova de Prades, una zona on s'està demostrat que hi ha moltes coses a fer, moltes coses per conèixer, per assaborir, per nutrir-se d'aquesta cultura de territori. Jo no vull deixar passar l'ocasió de parlar del confort d'aquests resorts, del confort d'aquests bungalows que teniu, preciosos, tots de fusta, molt agradables i absolutament amb totes les instal·lacions que un pot demanar, no?, per fer una estada. Sí, tenim un avantatge a la muntanya, és que fem uns bungalows que són de gran confort i que mirem a futur, no? Inclús n'hi ha un darrerament que de fusta és de pedra, que li diem suite, i són bungalows de 2, de 4, inclús fins a 6 persones, amb 3 habitacions, i aquests bungalows tenen tots els serveis complets. Pràcticament el que arriba amb el cotxe li donem la clau i un mando a distància i ho té tot, no? I aquests bungalows
són molt confortables i això permet que qualsevol persona pugui gaudir d'aquest establiment turístic. Doncs un establiment que ens dona tot aquest confort per fer una estada, que imagino que també organitzeu i tanqueu estades de cap de setmana, potser algun pont més llarg, i també amb la mirada posada a l'estiu, perquè ara segurament és el millor moment per escollir aquelles dates que ens interessen, no, Josep Ramon? Està clar que els bungalows són limitats perquè hi ha els que hi ha, amb càmping podem tenir una mica més de marge, però amb bungalows n'hi ha uns limitats i per tant sempre es demana que hi hagi una reserva en temps. Això els estrangers ho fan molt bé, però aquí ens costa una mica de fer els estrangers. Jo els recomano que entrin a la web, com has dit molt bé, serradeprades.com, o que truquin al 977 pel 86 90 50, les noies de recepció els hi buscaran el millor allotjament, el millor confort. Sí que he de dir que els caps de setmana ho fem 2 nits mínim, perquè aquests bungalows tenen una cuina incorporada i per tant és un cap de setmana el que es ven. Però sí que també recomano, o amb el Facebook o amb el Twitter, que entrin dintre del pla d'animació, perquè nosaltres pengem activitats molt importants, com és un planetàrium, perquè tenim un cel a 1.000 metres d'alçada totalment descobert, i que fa que el cel que es pugui anar a veure ja, més la informació d'aquest astrònom amb el planetàrium, que col·loquem de quan en quan, o un taller d'aus rapinyaires, que és una de les estrelles del Serra de Prades, que té unes aus amb uns mussols, amb unes àguiles, que fem un taller de cetreria, on expliquem mediambientalment totes les aus. I també sempre hi ha un minissó, qualsevol persona que vingui al restaurant dels CEPs podrà gaudir també del minissó i taller rural al matí, que es dona a menjar a les cabretes, gallines, i veure com és un taller rural dins del Serra de Prades. Doncs amb aquest entusiasme ens parla el Josep Ramon Guiu, és el director d'aquest càmping Serra de Prades, perquè aquest entusiasme està molt arrelat en aquesta terra, en aquesta cultura, en aquest grandíssim rebost que dèiem, a la realitat d'aquest restaurant, els CEPs, dins d'aquest càmping que avui volíem i volem recomanar en aquesta zona. Vilanova de Prades, una molt bona alternativa per passar-hi una estada amb la família. Cada un dels membres tindrà el seu lloc per gaudir, la seva activitat per gaudir. Qui vulgui més moviment el tindrà i qui vulgui més tranquil·litat, evidentment, també la trobarà. Repetim aquest telèfon d'informació, el 977 86 90 50. Visiteu aquesta plana web, val la pena, serradeprades.com, serradeprades.com. Josep Ramon Guiu, gràcies per atendre la comunicació telefònica de Ràdio Estel i que sigui la millor de les temporades. Gràcies i bon cap de setmana. Moltes gràcies, us esperem a tots. Estem a prop, a 1h15 de Barcelona i molt a propet per rebre-us i fer-vos-ho passar el millor possible. Una abraçada ben forta. Gràcies, bon dia. Gràcies a vosaltres. Coneix Catalunya. Coneix la nostra terra.